Fulles seques i Sant Pol de Mar. Senyal inequívoca que avui toca Fira de Tardor, una fira plena d'activitats i tallers i paradetes amb productes típics d'aquesta època de l'any. Anem a veure què ens hi trobem. Doncs som-hi, a veure què ens depara aquesta Fira de la Tardor. Mira com de bé s'ho passen aquests nens dibuixant i retallant. Per començar, taller perquè els més menuts estiguin entretinguts. Però espera, que això no acaba aquí. Pels més atrevits també hi ha maquillatge. N'hi ha que en lloc de dibuixar sobre un paper prefereixen que els hi decorin les cares amb una mica de maquillatge artístic. Vinga, va, que també hi ha Fira de la Tardor per als pares i els adults, aquells que no tenen massa destresa anant a buscar bolets. Sí, ja sé que ara estàs pensant que t'hem enganxat. Doncs per tu també hi ha espai a la fira, botiga de bolets d'allò més bons. I per si et quedes amb gana, 4 garrapinyades, que mai venen malament quan comença el fred. I espera, què hi ha aquí? Fa olor a castanyes. Anem a investigar una mica. Temps de tardor, temps de foc i castanyes. I això és precisament el que estan fent els alumnes de 6è de primària de l'Escola Sant Pau de Sant Pol de Mar. I ho estan fent per un motiu molt especial. Aquest any se'n van de colònies i han muntat la paradeta per vendre castanyes i costejar-se-les. Ells mateixos ens ho expliquen. Bueno, estem fent les castanyes i els moniatos per recaptar diners i anar de colònies a on hem d'anar. Anem al Port del Comte. Anem al Port del Comte. Doncs nosaltres col·laborarem amb aquestes colònies i ara mateix els hi comprarem una paperina de castanyes. Un paquet, sisplau. Moltes gràcies. Doncs nosaltres ja tenim la nostra paperina. Goita aquests! Fins i tot n'hi ha que s'avancen i es comencen a preparar pel Nadal. Mai està de més ser previsor, tu. De moment ja hi hem vist de tot, noi. Una fira completa amb els nens i la gastronomia com a protagonistes. Doncs l'edició d'enguany ve molt marcada pel públic infantil. Ara estem fent tallers infantils i un concert de la llar d'infants. Ara estem fent l'Inflable. Enguany també fem 2 cates de cervesa pels adults i a la tarda tornem a fer una xocolatada i un espectacle infantil. Vull dir que el que intentem fer amb aquestes fires és que siguin una miqueta... que es barregi una mica gastronomia i ambient familiar. De moment tenim bastanta gent, esperem que a la tarda s'animi molt més amb els concerts i la xocolatada. Doncs sí que s'ha animat a la tarda, sí. Espectacle infantil amb una mica de música i xocolatada popular. Impossible no passar-s'ho bé. Que bé que entra amb aquest fred un bon got de xocolata calenta. Ai, i mira els petits, que animats. No rieu tant, que ballen millor que molts de vosaltres. I a més, s'ho passen pipa. Sembla que això encara s'ha omplert més a la tarda. Els venedors estaran contents i els veïns de Sant Pol segur que també. Doncs la veritat és que fer aquestes fires a Sant Pol, la veritat és que és molt divertit perquè almenys canvies una mica. Primer que canvies la monotonia del poble i segona doncs, que dones vida, no només a Sant Pol sinó a tots els altres pobles que venen i veuen que a Sant Pol fem altres coses que no només la vida rutinària. Això ja es va acabant, un dia divertit i entretingut. Però escolta, no marxarem d'aquí sense tastar un dels productes estrelles de la fira, no? Després d'una jornada animada i divertida a la Fira de Tardor de Sant Pol de Mar, un tastet de la cervesa artesana del Montseny. Que ens l'hem ben guanyat.